El trasplantament de pàncreas està indicat o s'ha de fer en aquells casos en els quals tenim malalts joves que són diabetes de la joventut. Són aquelles persones que per la seva diabetes necessiten insulina, necessiten un control diari del seu nivell de sucre en sang i això fa que aquesta malaltia, si no està ben controlada, perquè la malaltia porta molts anys d'evolució, pot afectar diversos òrgans. Pot afectar, per exemple, a la visió. Pot afectar a la funció renal, al ronyó, i fa insuficiència renal crònica. És a dir, una nefropatia diabètica. Quan ho fem, el trasplant? Quan aquestes persones estan en diàlisi. Quan aquestes persones estan connectades a una màquina cada dos dies. I han de controlar el que prenen, el que mengen, el nivell de fòsfor, i per ells la vida és dura, perquè és una qualitat de vida dolenta. Hi ha tres tipus de trasplant de pàncreas. El que és el més freqüent, que és el trasplantament simultani de pàncreas i de ronyó, però també podem indicar el trasplantament de pàncreas després d'un trasplantament de ronyó, és a dir, malalts que ja porten un trasplant de ronyó i que tenen indicació de trasplantament de pàncreas. I l'últim tipus de trasplant de pàncreas, però que és el menys freqüent, és aquells malalts que només tenen un problema, que és la diabetes tipus 1, no tenen insuficiència renal terminal, però tenen molt mal control diabètic. I en aquests malalts també se'ls pot indicar el trasplantament de pàncreas. El trasplantament de ronyó pàncreas és un procediment que es fa amb una freqüència inferior a la del trasplantament de ronyó aïllat. I actualment l'Hospital Clínic fa pràcticament la tercera part de tots els trasplantaments de pàncreas de l'Estat. L'extracció d'òrgans és una tècnica que es pot fer perquè hi ha hagut una donació, hi ha hagut una família que en un moment donat greu, trist i molt complicat de la seva vida ha sigut prou generosa com per donar els seus òrgans del seu familiar. L'extracció d'òrgans pel trasplant de pàncreas és una tècnica complexa en la qual hi participen molts equips perquè acostumen a ser donants que acostumen a donar molts òrgans. Quins òrgans tenen preferència? Òrgans que es diuen vitals, el pulmó, el cor i el fetge. Òrgans no vitals, el pàncreas i el ronyó. Un cop aquests òrgans s'han extret del donant, s'estudien. Si alguna lesió és incompatible, doncs l'òrgan es rebutja. Si no ha passat cap problema i l'òrgan és viable, no hi ha cap lesió, es fan les sutures perquè aquest òrgan es pugui trasplantar i es pugui posar en un receptor que està esperant en l'hospital per poder ser trasplantat. En la cirurgia del trasplantament convidat de ronyó pàncreas, el procediment és doble. Per una banda, els cirurgians han de fer l'implant de l'empelt pancreàtic, que es fa en la cavitat abdominal en el costat dret, i l'implant del ronyó el fan els uròlegs en el costat esquerre. De manera que el procediment és doble, primer intervenen un tipus de cirurgians i després intervenen els uròlegs. La tècnica quirúrgica consisteix en el trasplant de l'empelt pancreàtic i duodenal, és a dir, és el pàncreas amb un tros de budell. I el que fem és una sola incisió i amb aquesta incisió posem el pàncreas al costat dret i el ronyó es posa al costat esquerre. I fem la unió de la vena de l'empelt amb la vena del receptor, la unió de l'artèria de l'empelt amb l'artèria del pacient i, finalment, la unió del duodè de l'empelt amb el duodè del pacient. Una vegada hem acabat el trasplantament de pàncreas i de ronyó, el malalt va a l'UCI i està uns quants dies en funció de com vagi aquest curs postoperatori. El que fem habitualment és fem una ecografia i si veiem que el malalt, aquesta ecografia és correcta i no presenta cap tipus de complicació, doncs a les 48 hores o 3 dies doncs ja pot marxar a planta. Una vegada a planta es fa un control molt, molt sistemàtic dels nivells de glucosa en sang, perquè al final l'objectiu és que aquest pàncreas funcioni, que segregui insulina i que el malalt no requereixi insulina. Normalment, si no hi ha cap tipus de complicació, doncs el malalt pot marxar a casa als 11-12 dies. El trasplantat de pàncreas, una vegada ja se'n va de l'hospital i va cap a casa seva, ha de tenir en compte que ja no és diabètic i que ja no necessita insulina. Això de vegades és una mica... al pacient li costa entendre-ho perquè té tant diguem, la costum de mirar-se cada dia els nivells de sucre en sang diversos cops al dia, administrar-se insulina, que amb un trasplantament de pàncreas exitós això ja no succeeix. Això implica un canvi notable en la qualitat de vida del pacient. Tot i així, el pacient ha de seguir una dieta adequada, ha de fer exercici i sobretot ha de venir a fer els controls periòdics que es fan a l'hospital de cara a monitoritzar l'evolució d'aquests dos empelts, del ronyó i del pàncreas. Quant temps dura el trasplant? Pues tenim malaltes de 25 anys trasplantades, que es van trasplantant 20-22 anys, ara tenen 48-49, i estan en vida normal. I el pàncreas els hi funciona, i el ronyó els hi funciona. El missatge que li donaria amb un candidat a trasplantament de ronyó pàncreas
El primer de tot és que confiï en l'equip mèdic quirúrgic que l'atén i que li aconsella. Hi ha molts pacients que defineixen, després d'un trasplantament de ronyó o pàncreas, he tornat a viure. Això és una frase que em va impactar molt i m'agrada, i la repeteixo, perquè realment el pacient, la seva qualitat de vida canvia d'una manera extraordinària. De manera que el missatge és que la diabetes i la insuficiència renal crònica tenen una alternativa que es diu trasplantament de pàncreas.